Què va? Me poses en posar l'accent. Misteri puc fer millor i per això els cabrons ho senc. Les seues paraules les importa el vent i me pregunte però què estem fent? Perjudicant-nos entre la gent que haurien d'apoyar-nos, dividits pel president després de la Fórmula 1 i l'America's Cup, de l'aeroport de Castelló d'avió saturat, després de l'herència que mos han deixat. Així és més important la visita del papa que vivent de menjar pels que moren de fam, i per això no evoluciona esta societat, ni educació ni sanitat. Farlopa és el nostre benestar, pa qui mos mana. No som més que elefants de Botswana. No ho pots diferenciar, Letícia. Felipe està disgustat. Els reis són seus pares, el cunyat l'home del sac. I per això rodaran els caps. Busca nules al Google Maps. No t'atures si no saps. Sent els meus raps. No és l'aixeu t'hi pego, però deixa molts culs foradats com camps. La boljaca dels valencians, ai si la veres. Mos han venut un traje i nosaltres som els que mos l'hem deixat ajustar. T'enteres? Silenci, unir-nos es vèncer. No som ningú càncer, no et deixes convèncer. No penses que nostres ofenses seran tan propenses a caure en l'oblit. Intensos debats i tendències, fogueres, falleres enceses i falles immenses, cremant-se els somnis dels imbècils. La corda està tensa, nostre és l'últim crit. Ciència de carrer de l'asfalt a manèixer, de nansa senil essencial al pareixer. Fletxes que senyalen mencions, experiències, horxota i fartons, que bonic. Accions, conseqüències, fotos i evidències, vençuts, guanyadors, intencions de renàixer, dolències que perden essències, urgències del cor, sentiments dins del pit. I tant de retallar fotent als funcionaris, que ja caurem prou, no? Pugeu-vos els sous, mereixeu retallar-vos els ous. El pla Bologna exclomo els universitaris. L'estudis pels rics, treball pels xufats, sigues un esclau d'este pou. No intentes protestar o et buscaràs calvari. Estat de merda, vigilància interna i tu formes part d'este show. Si et veuen destacar seràs un adversari. En directe des de València, com sempre, violència ferida per Canal 9. Yeah.